Per la púrria com vosaltres hauria de ser un honor ser els primers de veure com sóc en el meu pròxim estat. Prepara't per veure la segona transformació del poderós Freezer. Què et sembla? Valia la pena esperar? I ara, si estàs a punt, comencem la segona ronda, si vols. Però tu ets un monstre!